nois i noies, i benvinguts una setmana més aquí al canal Dona Llibres. Jo sóc la Girona Canet i cada 15 dies vinc aquí a explicar-vos una mica les meves últimes inquietuds literàries, les últimes coses que m'han estat interessant. Una cosa bona d'Ona Llibres és que hi ha aire condicionat, us recomano molt que vingueu, perquè a més ja ho sabeu que podeu estar per aquí, podeu seure, podeu mirar els llibres amb tranquil·litat, hi ha tot aquest moment aquí de self-service que si voleu podeu venir i servir-vos un gotet d'aigua, vam moneda inversa, és a dir, tu pagues el que decideixis, el que et vingui de gust quan agafes el que vulguis, un cafè, una infusió, el que sigui. No et pensis que no estic llegint moltíssim. Estic llegint força. No tant com a mi m'agradaria, però ja sabeu que jo també soc molt dura i si no em llegeixo 70 llibres de 800.000 pàgines i a més els llibres més importants que s'han escrit a la història en una sola setmana, jo ja em trobo malament. Llavors, tranquil·la, no passa res, seguim, tot anirà bé. Què he estat fent aquests dies? Què he estat llegint? Què no he estat llegint? He estat llegint, per algun motiu, no ha estat tampoc expressament. No sé què passa, que últimament entro com dins de temàtiques. Sense voler-ho, per casualitats del destí, acabo entrant dintre de temàtiques concretes i ara és veritat que estic en un moment molt... tropical poder no és la paraula, però molt de llibre de viatge. Sí, la paraula és molt llibre de viatge. El primer que em vaig llegir, que n'ha parlat moltíssim tothom, però és que realment és una meravella, és La Ruta Blava, el llibre de Josep Maria de Sagarra, que em va arribar editat per Club Editor. L'he gaudit molt, és un llibret que te l'has d'imaginar més o menys així i que passa molt lleuger. Josep Maria de Sagarra escriu... És una autèntica meravella. És veritat que és un llibre que ara te'l llegeixes amb la perspectiva dels anys i, clar, com podrien dir alguns, ha envellit malament en el sentit que, doncs, per exemple, és obertament racista tota l'estona. Ell bàsicament explica com va ser el seu viatge de noces. És un llibre, ja us dic, de viatge, de com va ser el seu viatge. I va narrant una mica, no?, doncs, aquest espai, aquest altre, aquest lloc, ara som a Alger, ara som a Tanger, ara som a no sé on, i va explicant una mica tot el que veu, tot el que viu i amb quina perspectiva ho enfoca. Ell també té com tota l'estona aquesta obsessió de comparar-ho amb coses d'aquí, o sigui, tota l'estona t'ho compara amb, de sobte, Granollers, de sobte també t'ho pot comparar amb un Càdiz, vull dir que va com agafant referents que més o menys tots tenim presents per explicar-te el que està passant allà. Clar, ens hem d'imaginar que aquest viatge el fa l'any 30, per tant, fa molt de temps, les coses han canviat moltíssim per un cantó i per l'altre, però és molt interessant de llegir i ja us dic, jo crec que Sagarra és un autor que s'ha de llegir sí o sí, que moltes vegades ens passa molt desapercebut, no sé per què, tinc la sensació que no se'l té gaire en compte, potser només en el meu entorn, però tinc aquesta sensació, i llegir-lo per mi ha estat una autèntica meravella. Em passa sempre que llegeixo Sagarra, que de sobte penso com és que no estic llegint Sagarra tota l'estona, cada dia de la meva vida, no ho puc entendre, i ja us dic, ha estat una gran lectura, ha estat molt interessant, i a més, justament és molt estiuenca, vull dir, és molt fresqueta, i un llibre de viatges per mi fa molt per aquesta temporada més de vacances, fins i tot més de viatge, no? Tant de bo... Sí, el que jo crec que hi ha de ser fantàstic és anar als llocs dels quals Sagarra t'està parlant i poder-ho viure, i poder-ho viure en primera persona i poder-ho comparar. I això, per exemple, Josep Pla, que és, quan parlem de llibres de viatges d'autors catalans, potser és el que ens ve al cap primer, jo ho he fet moltes vegades, potser soc una friqui, però quan vaig anar a Nova York em vaig llegir que havia escrit Josep Pla sobre Nova York, quan he anat a París em llegeixo que ha dit Josep Pla sobre París, i crec que és molt interessant perquè, a més, és el que et dic, et dona també la perspectiva dels anys, no només una visió d'una persona diferent, sinó també la visió d'una persona que hi va anar a poder fa gairebé 100 anys més que tu, o sigui, fa més, és una passada, és una bogeria tenir aquest document, no té preu. I després també m'han enviat de Viena Edicions aquell llibre, La reina d'Àfrica, que és un clàssic d'aventures, ho defineixen ells. És un llibre que jo no m'hagués llegit si no m'haguessin enviat, però això és el bonic de quan t'envien llibres. O sigui, jo mai de la vida hagués entrat en una llibreria, hagués vist aquell llibre. Us llegeixo la primera frase de la sinopsi, perquè entengueu per què mai me l'hagués llegit. Durant la Primera Guerra Mundial, quan els alemanys van ocupar el Congo i van arrasar una petita missió cristiana, aïllada enmig de la selva, van desencadenar la mort del reverend anglès Samuel Sayer i de retruc van canviar el destí de la seva germana, la Rose, una fadrina que fins aleshores només havia viscut pendent d'ajudar els oficis religiosos i servir a taula. Jo això, és perquè tothom té el seu món i tothom té la seva ja pròpia història i jo tinc molt al cap que m'agrada i que no, però jo llegeixo.
Guerra Mundial, Congo, de sobte se'n fa una bola. A més, el concepte del llibre d'aventures, que també em tira molt enrere, però de sobte te l'envien i dius, va, li faré un cop d'ull. I realment l'he disfrutat molt i crec que fa molt també per aquesta temporada així més fresqueta, més estiuenca, etc. I l'altra lectura que he tingut entre mans aquests últims dies, vaig fer un petit viatge de cap de setmana i a l'aeroport de sobte em vaig adonar que no portava, atenció, ni auriculars, per una banda, i per l'altra, que no portava tampoc cap llibre. Jo no sé en quin moment em va semblar que aquesta era la manera de presentar-me en l'aeroport, però per algun motiu, no sé, devia tenir el cap, vés a saber on, que vaig acabar presentant-me així. Llavors ja vaig veure que allà a l'aeroport hauria de fer alguna compra d'emergència i vaig pensar que em compraria una revista. Vaig anar al típic quiosc. Jo no sóc una tia que llegeixi gaire revistes, de fet, poder n'he comprat 5 a la meva vida i totes per motius laborals, però de sobte em vaig trobar allà en un quiosc, anar repassant revistes, anar mirant, a veure quina m'interessava, i de sobte veig una edició petita de Mary Claire's, que és una revista que a casa meva s'havia consumit molt en el moment que les revistes es consumien més. Una edició petita vol dir paper dolent, paper com de diari, no és aquest paper que brilla de la revista clàssica, però el que em va interessar d'aquesta petita edició de Mary Claire's és que hi havia la primera part de Madame Bovary, i pel mòdic preu, atenció, de 2,99. Dic, jo no sé qui s'ha inventat això, segur que hi perden, però aprofitaré perquè Madame Bovary és un llibre que no m'he llegit mai. De sobte la vida et posa just davant dels nassos el que necessitaves i ni ho sabies. I a més és veritat que el trajecte de 2 hores d'avió que havia de fer poder se m'hagués fet llarg només amb una revista de la Vogue, per dir alguna cosa. Per tant, em va anar genial trobar-me aquest llibre de Madame Bovary. És la primera part, de moment encara no m'he llegit la segona. He de venir aquí a on els llibres a comprar-me el llibre complet, perquè a més així ja el tindré. El vaig dir molt i em va passar volant al vol perquè em va obsessionar la història de Madame Bovary i em vaig adonar que no entenc per què no me l'havia llegit, perquè 100% és el meu univers. O sigui, de nou, no entenc com la gent del meu entorn que em coneix no m'ho havia dit. També crec que és un clàssic tan clàssic, tan clàssic, tan clàssic, que en el fons el tens present, que la gent ja pensa que te l'hauràs llegit i fins i tot tu arriba un dia que no saps ni si te l'has llegit. O sigui, n'has sentit tant a parlar, tothom te n'ha parlat tant que ja no saps al final si te l'has llegit, si no o què. Però ja us dic, ha estat un llibre que he gaudit moltíssim i us el recomano molt si encara no us l'heu llegit, com jo, per als motius que la vida us hagi dut, no sé, per algun motiu poder no us l'heu llegit com jo, doncs jo crec que aquest és el vostre senyal per venir aquí on els llibres i comprar-vos el llibre de Madame Bovary, que us el recomano moltíssim. I res, així tenim les coses a Can Canet, de moment. A veure què més llegim aquest estiu. Ja us vaig explicar fa uns mesos que tenia com una llista de llibres que m'agradaria llegir-me aquest estiu, però com sempre la vida se't menja. I la vida se't menja vol dir et deixes un llibre i acabes comprant-te Madame Bovary a l'aeroport, t'envien La reina d'Àfrica i te'l llegeixes perquè en aquell moment el tens a mà, i de sobte aquells llibres que et pensaves que llegiries van quedant enrere, enrere, enrere i no te'ls acabes de llegir. Per això és veritat que tinc pendent venir un dia aquí on els llibres i comprar els llibres que tenia pensats. Perquè també em passa això, que com que m'envien tants llibres, jo ja senzillament me'ls llegeixo i vaig tirant. I llenço-lo de venir a una llibreria i escollir jo quins llibres em vull llegir, últimament passa poc. Ja us dic, normalment és al revés. Me'ls posen a les mans, llavors jo me'ls llegeixo, però anar jo i activament escollir-los és una cosa que passa poquet. I tinc ganes de fer-ho, sincerament, perquè crec que també la cosa canvia. I res, això, ens veiem d'aquí 15 dies. Com sempre, aquí encara que sigui estiu, jo seguiré venint a explicar-vos les meves històries. Abraçada forta.